una voladura que voleia sobre el mar i al pas del temps per enfora vas volant fins a arribar a la platja assolellada, platja de dolços records on nit i festada l'anirada dels meus Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo me morí. Solia cantar, visca Catalunya, visca el català. Molt contents d'estar aquí a la plaça de l'Ajuntament de Lloret de Mar, Sí. que per celebrar aquest Fira dels Americanos d'aquest any 2025 ha estat un autèntic plaer i acabar amb aquesta gent del fespre aquí. Per fi fem alguna cosa relacionat amb els americans. I que viva Cuba! Libre!